La veritat és que molt contenta de que la ciutat reconeixi el meu esforç, el sacrifici diari que hi ha després de tantes hores d'entrenament i també dels meus resultats. I tant que sí, sempre fa molta il·lusió, perquè cada any és diferent, cada any tenim diferents reptes, nous objectius, i que sàpigues que la ciutat de Terrassa està al teu costat, que et recolza i que encara que tu vulguis més, ells sempre estan al teu costat, la veritat és que fa molta il·lusió. Jo penso que és molt especial reunir-nos tots els esportistes, totes les entitats, juntes en una sola nit i que valorem i que ens posem al costat de l'altra persona i que siguem conscients, escolta, de que som una de les ciutats més olímpiques i paralímpiques, així que ja està molt bé que ho diem ben alt. Doncs mira, porto 23 anys competint, vaig començar només amb 9 anys i vaig començar simplement gaudint de l'esport, cosa que segueixo fent, i gràcies a això he aconseguit tots els meus reptes i penso que és una experiència que no canviaria per res del món. He aconseguit molts objectius esportius, però penso que el que em quedo és amb totes les persones que he conegut pel camí que es queden amb mi per sempre. Ostres, doncs potser, qui sap, la veritat és que cada vegada em vaig fent més gran, no? Per això dic sovint que no sé si seran les meves últimes Paralimpiades. Per això jo cada any que passa el que faig és gaudir al màxim perquè això es quedarà pel meu record i qui sap que si potser aquests darrers Jocs de París hagin sigut els meus últims o qui sap si participaré en els següents. Doncs és molt difícil perquè jo penso que el ser esportista engloba moltes facetes, no? El també créixer personalment. Gràcies a l'esport he adquirit molts valors, he conegut a grans persones, també gràcies a l'esport he pogut superar-me, no només esportivament. Jo penso que també el fet de poder ser també un referent per a moltes persones, ja siguin dones o persones amb discapacitat que es vulguin iniciar o fer esport i que creguin que no són capaces o que no puguin arribar, doncs jo crec que això és molt important donar-ho a conèixer. Aviam, a mi em costa també dir que sóc una referent, no? Jo el que faig és esport, que és el que m'agrada, i si gràcies al meu esforç, als meus èxits, moltes nenes, molts nens, moltes persones amb discapacitat em veuen i diuen ostres, jo em puc animar i puc esforçar-me i puc practicar esport i arribar on vulgui, doncs per mi seria tota una satisfacció. Home, totalment, si és que només hem de veure la nit d'avui amb els grans esportistes, totes les entitats, l'esport escolar, és que som una ciutat de referència i a sobre que et galardonin com a millor esportista en esport adaptat de l'any, la veritat és que fa moltíssima il·lusió i bueno, això. Doncs jo definiria l'esport terrassenc com divers. I som moltes persones molt diferents i que totes ens esforcem, gaudim del mateix que és de l'esport i tenim aquest punt en comú.